Espero que ningú es coli a la meva taquilla. Que estrany. Què deu ser? Mirem-ho. Anem-hi. Una caixa forta? Sí. I no una, sinó 3. Suggereixo que mirem què hi ha dins, com més aviat millor. No! Espera! Hi ha alguna cosa que brilla. No! Espera! Noies, ens heu ficat en un repte. Així que sóc la primera a obrir la meva caixa. Que xulo! M'ha tocat un batut de Snickers. Però com me'l bec? De debò, només has d'obrir la tapa. Com és que no se m'ha acudit a mi? El puc provar? I tant! No? Aquest és el meu batut, així que me'l beuré jo. A més, és molt bo. Una cosa tan bona me la deuria beure jo. Còpia! Ara t'ensenyaré una cosa boníssima. Si el còctel és tan bo, que et caigui per tota la cara. Què has fet? S'ha acabat! I això vol dir que ara no tinc res per beure. No s'hi val. Em toca a mi obrir la caixa. Peix? Per què algú té un còctel i jo tinc un peix? És fastigós i fa pudor. Allunya-ho de nosaltres. Menja-t'ho ràpid abans que faci pudor a tota l'habitació. Si vomito, serà culpa teva. Oh, quin fàstic! No, no em puc menjar tot el peix. Però ho has de fer. D'acord. Uau! Em vindran ganes de vomitar només de mirar-ho. És fastigós! Per què m'has fet menjar això? Treu-me aquest horror de sobre! De què rius? Més val que obris la teva caixa ràpidament. I estic d'acord. Ja és l'hora. Això és tot? Un caramel de Skittles? Així que ha de ser molt bo. Un caramel normal. Estrany. Uau! Què et passa? Noies, crec que tinc la mania dels Skittles. Somiava tenir-la quan era petita. Mola! Ara tinc una quantitat infinita de caramels a sobre. El puc provar jo també? I tant! Boníssim! Kate, en vols un? No, és fastigós. Mola! Aquesta és realment l'única malaltia xula. Kate, ho pots provar tu també? Uf, no, quina abominació. D'acord, a la segona ronda obriré la primera caixa. Quina sorpresa! Mai havia tingut tants Pop-Its. També és inusual. Són gominoles. Noies, ho heu vist mai, això? No, són bons almenys. I tant, són increïblement bons. Em vull menjar tots els Pop-It com més aviat millor. Oh, sí, només cal mirar-los. Sí, venen ganes de devorar-los. No crec que a la Kate li importi si fem un mos del Pop-It que li queda. No crec que li importi. Doncs no, sí que m'importa. Ni se us acudeixi tocar-lo. És tot meu. D'acord, miraré què tinc. Ah! Ojalà no ho hagués sabut. Tinc més por dels cucs que de qualsevol altra cosa al món. Per què em castiguen així? A tu? Per què em castiguen així a mi? Treu-me aquest horror de sobre, si us plau. Exacte. Tinc una gran idea. Un petit aspirador salvarà la Kate. Oh, menys mal. Oh, no. No s'ha tret un cuc. On? Quin? Just de sobre del llavi. Oh, realment me n'he deixat un. Però no passa res. Kate, deixa anar l'aspirador. Deixa de fer-li petons. La meva feina està feta. Quin bon noi que sóc. Uau! Kate, t'hauries de veure els llavis. Sembles una granota, ara.
I riure's dels problemes dels altres no està bé. Per això t'hauràs d'acabar els cucs. Què has fet? Quin horror! Fastigós! Treu-los! Oh! Sí, millor mira què t'espera a la caixa. Així que hi faré un cop d'ull. Uau! Hi ha una mena de poció aquí. Espero que em faci la noia més maca del món. Quina sensació més estranya. Oh! Què em passa? Ajudeu-me, si us plau! Oh, sóc molt petita! Pugeu-me, si us plau! Quina monada! Només vull acaronar aquest nadó. Oh! Oh, uau! Ara sóc la noia més petita de la Terra. Això té els seus avantatges. Per exemple, ara el pòpit de la Kate és un llit elàstic normal. Oh, és tan maca! Només vull tocar-la! Ai, fa mal! Mira què li has fet al meu dit! Ha de pagar per això. Ja està. Kate, tu també vols veure una noia petita lluitar contra un cuc, oi? Crec que és molt emocionant. Som-hi, som-hi! Julie, creiem en tu! Espero que sobrevisqui. Sí! Agafa'l! Agafa'l! Sí, sí! Sí! Julie, la més gran ha tornat a guanyar. Julie, felicitats! Ha estat molt xulo. Noies, tot és gràcies al vostre suport. Què m'espera aquesta vegada? Oh, no! No vull menjar carn crua de cap manera. Noies, ho sento, però això és massa. Aquí tens un plat i bon profit. Ets molt grollera. Això no és carn, sinó goma de veritat. És impossible fins i tot de mossegar. Ja n'hi ha prou, ja en tinc prou. Un ganivet i una forquilla t'haurien d'ajudar, així que menja tu. Oh, crec que m'he passat una mica. Ara ni tan sols em puc menjar un plat. D'acord, la gent va inventar la idea de fregir-me per alguna raó. És impossible menjar-s'ho cru. Un tros em posa malalta. No m'hi cap res més. Julie, millor que obris la teva caixa. D'acord, mirem-ho. I aquesta misteriosa vareta màgica m'espera aquí. Uau, em pregunto quin encanteri és capaç de fer. I com puc saber què fa aquesta vareta? Només l'has de girar. Ah! M'estan mossegant! No he après res. Gairebé em cremes! Mira què has fet! No et fa vergonya cremar les coses dels altres? És la vareta vella, no jo. Oh! Fins i tot està disposada a fer-me mal. Posem-la a la taula abans que ens cremem tots. Kate, és hora que obris la caixa. Això segur. No puc esperar a saber què hi ha dins. I a dins hi ha una cosa boníssima. Deixeu-nos provar aquest gelat deliciós. Fora les mans. Només tinc una galleda i tampoc hi ha gaire gelat aquí, així que és meu. Una cullera així clarament no és adequada per al menjar. Cal una cosa més gran. Ara anem-hi. No hi ha res més xulo que un gelat en un dia calorós d'estiu. Deixa'ns almenys l'enverlo. No, torneu a posar les llengües a la boca. Còpies. Kate, què t'ha passat? Està una mica dura. Sí, sé com salvar-la d'una congelació total. La vareta ajudarà. Thank you. Noies, moltes gràcies. Sense vosaltres estaria congelada per sempre. Tal com està, només m'estic cremant. Para! Ah! Aquesta és una gran oportunitat per cuinar la carn que ha quedat. En lloc de porqueria crua, em menjaré un kebab deliciós. Just he aconseguit tenir gana. Kate, la teva mà cremant m'ha salvat. Boníssim! He cuinat una carn realment deliciosa. I gràcies, Kate. És hora de saber què m'espera aquesta vegada.
Uau, la Nutella agrada a tothom i jo no sóc una excepció. Ei, mira què has fet! Cap problema, ho arreglaré ara. Oh, fa mal. Deixa d'escampar les tapes. No ho faré més. Ara només menjaré Nutella deliciosa. Julie, ni tan sols pots somiar amb la crema de xocolata. I he aconseguit provar-la? Quina cobdícia té tothom. Però en realitat jo tampoc n'he rebut ni una gota. Que bé! Oh, noies, tinc un problema. Se m'ha quedat la mà atrapada al pot. Ajudeu-me a treure-la! El que no faries per un amic. Encara que siguem molt cobdiciosos. Vinga, mou-te! Només queda una mica. Per fi! Oh, fins i tot queda una mica de crema al pot, especialment per nosaltres. Moltes gràcies per la vostra ajuda. Pensava que hauria de marxar amb el pot a la mà. Oh, n'hi ha una mica més. Kate, és el teu torn d'obrir la caixa. Uf, no fa bona olor. Oh, no! Un tros de formatge vil i molt pudent m'espera dins. Noies, això supera les meves forces. Crec que la Julie i jo t'ajudarem. Per descomptat, t'ajudarem a posar-te formatge a la boca. Ah, em trobo malament. Noies, ha estat fastigós. Jo gairebé vomito. Julie, què hi ha a la teva caixa? També tinc molt d'interès a saber-ho. Oh! Per fi som lliures! Baradell sempre és divertit i interessant, així que no oblideu subscriure-us. I adeu!